Bones a tots, soc en Baxter500, i avui estic enfadat, avui estic cabrejat, realment molt enfadat, perquè jo tenia prevista una entrada mentalment, no? És una foto del meu escritori, la meva gata, una gata preciosa que ma germana es va trobar en un container, hi ha gent molt fill de puta, molt filla de puta que tira gats al container, a mi això em fa molta ràbia, i tota la meva família, bueno, l'hem agafat molt de carinyo i tal, però jo a aquesta gata, secretament, quan ningú miri, especialment ma germana, li inculcaré l'art de la venjança, no? Li inculcaré molt d'odi i rancor cap al seu anticamo, i també arts ninja, no? Perquè serà una gata ninja molt obsessionada amb la venjança i és el meu ideal d'animal de companyia aquest. És més, després l'alliberaré i es convertirà en una reina dels gats, o sigui, anirà pel carrer, sabeu el típic gat de pel·li que és el rei dels gats, que és un gat gran, que quan camina els altres s'aparten i té una cicatriu a l'ull, doncs aquesta serà la meva gata, la reina de les gates, la siamesa, pum, dos cojones. Vale, el que estava dient, jo volia fer la meva gran a YouTube amb el vídeo del Far Cry 3. Amb un vídeo del Far Cry 3, mireu, aquí tinc el Far Cry 3. Hola, saluda Far Cry 3, hola, tus muertos. I aquí tenia totes les coses de Far Cry 3, joder, o sigui, tenia un projecte de puta mare. L'havia fet amb Adobe Premiere Pro i After Effects. O sigui, era el projecte més complex que havia fet fins ara. I collons, m'estava agradant molt, tenia moltes il·lusions de fer-ho, moltes ganes. Què passa? Que enmig del procés creatiu, com qui no vol la cosa, a l'Adobe Premiere Pre-Orgasmo, el Premiere va prendre consciència de si mateix i es va adonar que era pirata i es va negar a funcionar. És com si tu anessis caminant pel carrer, no? Imagina't aquesta situació, tu vas caminant pel carrer a la uni, o tornes de la uni, o vas a fer un recado, o vas a veure uns amics, no? Vas caminant pel carrer, hòstia puta, com tothom camina pel carrer pensant en les teves coses i tal, no sé, mirant sense mirar el paisatge, i de cop, com una bufetada, com si et caigués una maceta, un tiesto, un DJ tiesto, bueno, no sé, ens hem entès, no? Et cau, com una bufetada, pum, et ve el pensament, o sigui, el pensament no, la certesa total i absoluta de que tu no ets fill dels teus pares, de que els teus pares són actors contractats durant molt de temps i pagats mensualment per una corporació farmacèutica molt xunga, molt misteriosa, que mou molt el poder a l'ombra, que et va crear tu en una proveta. O sigui, tu ets un experiment, tu ets el prototipo no sé, d'humans generats artificialment, i tu ets el primer, i en aquell moment ho saps, en aquell moment aquest record aflora, torna a la teva ment i ets plenament conscient d'aquesta realitat tan duríssima i moltes coses encaixen en aquell moment, tot petits gestos dels teus pares, de la gent que et rodeja, llavors pren un significat verídic i saps que és veritat. Doncs això li ha passat al Premiere Pro, no? Això li ha passat al Premiere Pro, està treballant amb ell i me'n vaig un moment i el tio ha anat al lavabo, s'ha mirat al mirall, ha vist que no tenia malic i ha dit, hòstia, soc pirata, tio, soc pirata i no funciono com a pirata que soc i m'emporto el teu projecte per davant, m'hi cago en Dios, això em fa molta ràbia. Bueno, realment no, el projecte el tinc, saps la cosa que tinc que arreglar a l'Adobe i encara no ho faré perquè, bueno, he provat cracks, he provat serials, he provat mamades a l'equip directiu d'Adobe i res, ni els cracks, ni els serials, ni les mamades, i el pitjor de tot és que ni em truquen ni res, i no m'agafen el telèfon i, joder, em sento sol, trist i abandonat, no? I així és el que faig jo quan em sento sol, trist i abandonat, és jugo al Touhou. Què putes és el Touhou? El Touhou jo el vaig trobar, és un joc tope cutre, pesa 200 megas, jo el vaig trobar a internet buscant el juego más difícil del mundo i em va sortir no aquest específicament, sinó un de la sèrie d'aquests Touhou. Em va sortir, tio, i em vaig enamorar, vaig dir, hòstia puta, aquest joc, o sigui, s'ha de fer un gameplay, a més, perquè és com un massatge, no?, aquest joc, o sigui, allibera tota la tensió que tens, és com anar a la muntanya i cridar, saps? Encara que, bueno, la muntanya em queda lluny i pel massatge es necessiten dues persones, doncs per això, pam, Touhou. A veure, anem a posar... Bàsicament és un joc de tiros, és que no té gaire secret, me'n poso en hard, no? Evidentment, ja el veiem aquí, molt japonès, és que no cal ni llegir les lletres, les podríem tapar, però veuríem que és japonès pel fet de que m'hagin posat nenes de 12 anys, per tot arreu, incentivant la pederàstia a nivell global. És com, hòstia, nosaltres som uns malalts i volem contagiar el món, i això no em mola, tio, això no em mola, jo no vull ser un pederasta, són coses molt xungues del cap. Doncs aquí comencem, senyors. Mireu quina musiqueta més groovy, és com una musiqueta com dient, ei, comences una aventura molt guapa, anima't, tio, posa't un somriure i deixa't que l'emoció envaeixi el teu cos perquè estàs a punt de viure algo molt gran, tio. Aquest és un pedazo de MIDI compost per Watsuhiro Watanabe, és un grandíssim compositor de MIDIs. El tio ha tingut una carrera espectacular, va començar repartint ramen a la prefectura d'Okinawa, però un dia, tio, no sé, va aparcant la bici, va fotre el cavallet d'alguna manera que va sonar molt bé i va dir, hòstia, tinc un futur amb això de la música, no?
i va fer midis. El tio amb 2 collons va fer midis. Es va especialitzar en midis, porta 25 anys fent midis. El tio sap tocar el banjo, sap tocar la xilofònica, no, l'harmònica no, hi havia un instrument híbrid entre aquests dos, bueno, no sé com es diu. Sap tocar el contrabaix, sap tocar el violoncel, sap tocar el piano de cua de gay gegant, i el tio fa midis, amb 2 collons, i és boníssim amb el que fa. Inclús, mira, és que mireu quin temazo, tio, és un temazo com, hòstia, tinc ganes de fer coses, saps? Fotria una ratlla de coca, però és antisà, i segur que Japó no ho aprovaria, així que jugaré el Touhou. Jugaré el Touhou i totes les seves putes boles malaltisses que omplen la pantalla i la inunden. Pues sí, tio, jo crec que per aquest joc a Watsuhiro Watanabe li van donar un premi, li van donar els MTV Awards, li van dir la mejor música de procedencia no americana. És com allò, tio, a Hollywood m'ha fet molta ràbia, el mejor Oscar a la pel·lícula de habla no inglesa. És com si hi haguessin 2 grans grups de pel·lis al món, no? Les de habla inglesa i les de habla no inglesa, i dius, tio, no sé què he fet aquesta distinció, però els sacs estan molt descompensats. Normalment quan es fan 2 grups és per fer-hi un 50-50 o alguna cosa, saps? No fas un grup exclusiu per uns, no? És molt raro. Pues això, van fer a la mejor música de procedencia no inglesa i va guanyar, Watsuhiro Watanabe va guanyar el concurs i el tio amb 2 collons no s'hi va presentar. No s'hi va presentar i no va recollir el premi, va dir, fins que no poseu una categoria de midis, jo és que ni em digno anar als MTV Awards. Hòstia, va ser un cop molt dolorós a l'organització dels premis, perquè, hòstia, ningú ho havia fet abans, no? És que imagineu-vos a la gala dels Òscar, imagineu-vos això, a la gala dels Òscar, que li donen el premi a un premi molt esperat, no sé, jo és que sóc bastant incultillo amb això, Òscar al mejor actor, Daniel Day-Lewis, por su interpretación en Lincoln, i la gent aplaudint, i el tio que no puja. Passen 10, passen 20, passen 30 segons i el tio que no puja. La càmera ja fent barridos pel públic i és que el tio ni ha anat. El tio ni ha anat a la cerimònia dels Oscars. S'ha quedat a casa. Pues, no sé, veient Sálvame. Saps? El tio sabia que guanyava. Bueno, sabia no, però tenia bastant clar que guanyaria, però li va fer pal. I vaig dir, hòstia, no hi vaig. Quin moment més tens a la gala dels Oscars, no? Allò que van enfocant la càmera dels que estaven nominats, que aplaudeixen com dient, oi, ens hagués agradat, però bueno, ja acceptem que guanyi perquè s'ho mereix, jaja. I el tio que no puja, què fan? Trenques completament el ritme de la gala, perquè, clar, està pensat que tu penses, els Oscars els treuen, bueno, este es el Oscar para su puta madre, mou una mica i després diuen el nominat i el Oscar se l'emporta. O sigui, és un element de tretzo que apareix i desapareix. Pues en aquell moment hi ha un Oscar de més a la cerimònia, i el presentador està molt boig perquè no sap on ficar-lo, el fica allà a terra, al cantó de la tarima, com no cridant, però és un Òscar, tio, és un Òscar, el que li estàs fent és un tractament molt indigne a un Òscar, i el colmo del colmo ja és que pugen, i el Òscar al mejor maquillaje és para sin tetas no hay paraíso, bueno, per qualsevol tonteria, i pugen i s'equivoquen d'Òscar, i hi ha una tia, una tia, dic una tia, però sí, m'imagino que sigui una tia, la directora de maquillatge, li donen l'Òscar de Daniel Day-Lewis. Daniel Day-Lewis, tinc seriosos problemes per pronunciar correctament el seu nom, i mira que és fàcil, són 3 paraules. Daniel Day-Lewis. Ja està, és que no és gaire difícil, però estic una mica retardet amb aquest joc. Bueno, estaria bé que comentés alguna del joc, no? Se m'ha anat la olla completament i he posat això, el joc, com una imatge de fondo. Estic matant coloms actualment, o sigui, tampoc us heu perdut gaire. És com si haguéssiu sortit de la fora, és com si realment haguéssim deixat el joc jugant, haguéssim anat a fer un cigarro fora i us hagués dit tot això, haguéssim tornat a entrar. Baxter, què està passant? No sé, estic matant colons, ja... Colons. Ai, que em pilla el xungo. Estic matant Cristòfer Color, per això mai va arribar. Cristòfer Color, hòstia, és una barreja d'anglès-català molt estrany. Vale, maybe it just happened when you lose your way, it's because of the fairies! Bam! Acaba de deixar una frase lapidària. When you lose your way, quan perds el camí és per culpa de les fades. Tu t'imagines? O sigui, jo vull quan em mori d'epitafi em fotin això a les tombes. Tu t'imagines? Soc un personatge famós i faig que això em fotin d'epitafi. Seria com un rosebud del gaming, no? I tothom intentant desxifrar què putes vol dir això. Quan perds el teu camí és per culpa de les fades. Uau. Estudiosos, gent que fa les seves tesis d'universitat d'això, saps? No estem perdent tots una mica molt el temps. Bueno, tornant una mica al joc, que estaria bé que el comentés, no? Què collons està passant a pantalla? És que ja ho esteu veient, què està passant a pantalla. M'estan plovent moltes espècies de llenties còsmiques que, bueno, la veritat no sé... Bueno, sí que sé com les estic esquivant, a base de molt skill, a base de molt d'entrenament, a base d'hores i hores de renúncies, a base de llàgrimes, suor, sang... És el combo de les S i la L, és sang, suor i llàgrimes per aconseguir alguna cosa. A base de sang, suor i llàgrimes vaig aconseguir ser un pro en aquest joc. Realment, bueno, és difícil sí, però no. La gràcia és anar com
llegint patrons, no? Les boletes aquestes semblen una cacofonia il·legible a primera vista, però a base de jugar-hi una mica, i això si ho proveu, perquè deixaré el link de descarga a la descripció, desenvolupes com una espècie d'habilitat sobrehumana per veure sense veure, per veure desenfocant la visió, perquè, mira, ara per exemple, aquest és un bon exemple, jo no puc permetre'm el luxe de seguir amb la mirada una boleta, perquè els altres em follarien pel cul, la qual cosa és, obro com el meu camp visual d'una manera molt xunga, miro a l'infinit, sense mirar res en concret i ho miro tot a la vegada, puc seguir moltes boletes, puc seguir la trajectòria de moltes boletes simultàniament, i és realment una habilitat molt xunga. Jo crec que aquest tipus de joc és són com testos psicològics amagats per detectar gent amb poders sobrehumans, no? Si tu vols ser del SWAT o de la Guàrdia Suïssa o d'aquests cossos militars d'altíssima èlit del món, per mi que et passen un tou-hou i veuen si pots esquivar bé les llenties aquestes que et cauen. És com una prova de reflexos sobrehumans, no? Jo potser em considero un tio normal, però donat la situació, potser un dia em disparen i esquivo una bala, saps? Perquè he jugat molt al tou-hou. Com ho expliques a la policia? Noi, com has esquivat una bala? No és físicament possible esquivar una bala. Com ho has fet? No, és que jugo molt al tou-hou. El què? Hòstia, no sé, és raro, saps? Avui se m'està anant molt la olla. És que ahir vaig anar a veure Miguel Noguera amb un amic. No és que... No, res, deixem-ho. Vaig anar a veure Miguel Noguera amb un amic. I Miguel Noguera és un tio que se li va la puta olla. Jo us ho recomano moltíssim que el busqueu per YouTube o alguna cosa. No li dedicaré espai a publicitat, però és un tio que coneix relativament poca gent i l'hauria de conèixer més perquè el que fot és molt únic. Bueno! Watsuhiro Watanabe ho ha tornat a aconseguir. Ens ha tornat a fotre un midi que ens aixeca l'ànim pels cels. Mireu quin pedazo de tema està sonant. És com un... Buah! Aquest joc m'està agradant molt i estic arribant molt lluny. Estic molt content de tot plegat. Masses boles, masses llums envaeixen la pantalla. Estic començant a desenvolupar un principi preocupant d'epilèpsia, però realment me la suda, perquè tampoc fa... No necessito jo la meva sincro... Tomar pel culo, tio. Això em passa per boques, no puc estar concentrat per parlar i pel joc simultàniament quan hi ha moments de gran tensió, com... Bueno, això realment... Ara, això és un moment de gran tensió, i me l'esquivo, me l'he esquivat, que bo que soc. Que bo que soc, m'estic agradant, tio. Podria fer-me geo. Podria fer-me geo i realment seria un inútil. Seria un lastre pels meus companys. Seria el típic que dispara el rehén, saps? Hòstia, quan en aquell moment tan tens de que el segrestador del rehén li fots un tiro, tio. Hòstia, Miguel Noguera. És que vaig anar a veure un monòleg ahir i se'm repeteix molt el que em va dir. De quan en quan m'agrada fer aquest tipus de gameplays. Un gameplay on no edito, on no em tiro hores i hores en postproducció, simplement parlo i no em tallo tampoc, no? Hòstia puta, quantes llums, no? Quantes llums, m'he mort! Hòstia, això és molt xungo, però no em donaré per vençut, perquè Watsuhiro Watanabe està aquí darrere, espiritualment, apujant-me, dient-me amb la seva música, endavant, tu pots, és difícil, però has de confiar en tu, amb aquests discursos tan de sèrie japo, saps? Rotllo... Això sempre m'ha encantat dels mangas, tio, com el poder de l'amistat realment és com una espècie de força còsmica sobrehumana amb un poder de destrucció impressionant, no? Jo què sé, posem un exemple d'heroi, un Goku, saps, que l'estan derrotant, un Goku que està pillant bastant, no? Hòstia, com ara jo, tio, que feit. Goku està pillant i està a punt d'ésser derrotat i sent de fons el crit del seu amic que li diu "No, Goku!" I això li dona unes forces impressionants. Imagineu-vos el poder de l'amistat catalitzat com una arma de destrucció massiva, no? Si tu fiques a molts amics en un pot, els barreges junts i et surt una arma de destrucció massiva del poder de l'amistat, és una cosa molt xunga. Vale, amb aquesta pava ja comença la malaltia més absoluta. Lo que havíem vist fins ara en qüestió de boletes era un bueno, anem calentant, no? Era com uns estiraments. Ara comencem el treball dur, el treball cruel. Comença la crueltat per part dels programadors, però bueno, estem aquí per agafar reptes i per menjar boles com uns fills de la gran perra. Així que més es va perdre a Cuba, es va perdre moltes coses a Cuba. Mira quants colorets, mira quants colorets. Ai, el principi d'epilèpsia, Ai, Déu meu, crec que seguint aquest... Vale, vinga, haig de fer que no em toqui, a veure si puc ser... Ui, acabo de fer una mica de trampones. He tirat un superatac, però bueno, ulls que no veuen... Watsuhiro Watanabe que no pateix, no? Watsuhiro Watanabe realment és un tio molt sensible i li posa molta emoció en els seus midis, ja podem veure, si amaga un autèntic artista. Uah! Ni em crec jo el que acabo de fer. No em torno a creure el que acabo de fer, Déu meu. El meu discurs perd una mica d'intensitat i és perquè estic massa concentrat esquivant boletes, ho sento, estimat públic, si veieu que
fluixeja ara mateix el que estic dient, però... Ula, això era molt xungo, tio, era molt xungo, era molt difícil. Era molt difícil, tio. Era molt difícil, és l'excusa. Estava parlant, no me'n recordo absolutament res del que estic parlant, o sigui, tinc el 90% del meu cervell ocupat en esquivar boletes. Perdo moltes coses útils pel camí, Déu meu, no sé el que estic dient. Full Power Mode. Estava parlant d'algú i no me'n recordo. O sigui, de lo xungo que és aquest joc, collons, no me'n recordo, o sigui que deixem-ho. Seria algo poc interessant si m'he oblidat d'això. I més nenes de 13 anys, i més nenes de 13 anys per tot arreu, em surten, em persegueixen. Per mi que el dissenyador d'això era una mica pedòfil, saps? I va dir, hòstia, ja que no puc curar-me de la pedofília perquè sabia que és algo dolent, doncs anem a convertir tot el món, no? És com aquella dita de el ladrón cree que todos son de su condición. Bueno, no sé com era, la cosa és que rimava, jo ho he fet que rimi. Cree el ladrón que todos son de su condición. Això, doncs cree el pedòfilo que també tots, no? I com que sap que realment no tothom és pedòfil, doncs vaig a convertir a tothom en pedòfil. I així jo no em sentiré tan malament. Uau. Mai havia esquivat boletes també amb aquest atac, especialment, que és molt xungo. Uau! Hòstia, me l'he passat de la primera, tio. És molt raro això d'aconseguir-ho. Vale, aquí ve la pantalla on moro ja normalment, així que aquest gameplay s'anirà acabant. Però bueno, mentrestant jo us donaré conversa, perquè aquí estem, no? Estem tots al mateix barco, i seria molt feo de part meva, no sé, ara anar-me'n i continuar jugant. Uah, que xungo, sí, el que deia, moro, em queda una vida, això està molt precari. Bueno, aquest últim combat, Final Boss, ha estat bé, el de la nena pedofília amb colorins a la pantalla. Crec que m'han rebentat amb l'esforç mental un parell d'artèries, però crec que no eren gaire capitals, així que crec que podré viure amb la pèrdua. Hi havia alguna d'aquestes que era la que irrigava el penis, però vist aquest joc, he vist que el meu futur estarà davant d'aquest joc, així que no el faré servir gaire, no sé com per pixar. I crec que això compleix la seva funció. Us imagineu un dia, o sigui, una idea molt boja, no? Un dia que estic enmig d'un gameplay... Ula, ja deia que era massa maco per ser real. Enmig d'un gameplay, no? El millor... No un gameplay qualsevol, el meu millor gameplay de mai. O sigui, mai. Un gameplay que no podrà ser superat mai. El gameplay que marcarà al final dels gameplays. És com el WoW, saps? El WoW va ser un MMORPG tan ben fet que els va matar tots. Va dir, és que ningú podrà ser un joc... O sigui, si tu fas un joc d'aquest tipus, no podràs superar el WoW. Ho sento, i tots morien, i anaven caient, i el WoW també després es va immolar, o sigui, els va suïcidar tots. Pues jo que fes un gameplay d'aquests, que posés punt i final als gameplays de l'Ubo que fos. Hòstia, que xungo que és això, tio. Pues li posés un punt en aquest gameplay, i enmig d'aquest gameplay super emocionant, i que no pots parar-lo ni un moment, com em posés a mirar porno, i em masturbés, en públic, i us obligués a veure-ho, perquè és un gameplay superbo i no us podeu perdre res, perquè potser en algun moment trec alguna escena meva o alguna broma divertida, però la broma no ve i només sóc jo masturbant-me en 2.0. Quina situació més violenta, no? És com ara, mira, anem a fer un exemple ara, tranquil, que no us posaré porno. Uau, Déu meu! I em disparen làsers ara mateix! I fadetes! Molts colors! Estic molt estressat! Oh, tio! Oh, per què? Buah, m'entra porno. I ara fes alta volador i obrir RedTube i me la comences a matxacar. Molt violent, tot molt violent. Hòstia, és que vaig anar a veure ahir Miguel Noguera, tio. Estic molt tocat per Miguel Noguera, ho sento. Estic tornant a morir, que malo, tio. Per què són tan difícils de matar, aquests llibres? Mira, jo com puc lluitar contra això? No he arribat ni al jefe. Jo com puc... Me cago en la puta, pues tiro una bomba, que per algú les tinc. Tus muertos! I el tumbo. Sus muertos, vale, ara si em maten... És que vull arribar com a mínim al jefe. Vull arribar com a mínim al jefe. Déu meu. Estic dient molt Déu meu perquè, bueno, a part de perquè la part del llenguatge, o sigui, la part del meu cervell que s'encarrega de composar el llenguatge ara mateix està desactivada perquè l'energia dedicada allà està anant a l'aparell visual per esquivar boletes i recollir bonus. O sigui, ara mateix les zones del cervell que aquest joc activa estan monopolitzant el consum d'energia al meu cos. És que com se suposa que esquivo això? Bueno, jo el que deia és que aquí moro, saps? En aquesta pantalla moro sempre, però com a mínim vull arribar al boss. Mira! Aren't there any windows in this house? Mira quina pose més xunga, és com molt cani, no? La pose que va fer la Mai, molt gratuïta. Què putes és això? Nenes més petites! Ara anem a la franja dels 8 anys! Dels 8 anys perquè... Senyores! Pesa más que un pollo... Me la follo! És la mentalitat que ha anat guiant aquest dissenyador de joc durant tot el procés creatiu, i Watsuhiro Watanabe mirant-ho amb cara una mica de preocupat, no? Com dient, hòstia, estic treballant per aquest malalt, realment. Vale, aquí és on moriré. Realment no he vist quin tipus de patrons té aquest jefe, perquè sempre moro abans. Que xungo! Ja està, continue. No, s'ha acabat, ja s'ha acabat. M'he relaxat, tio, m'he relaxat. I he fet un high score.
Són els meus high score eren aquests A, aquest A de l'esquerra, aquest A de sota i aquest pervers número 3, que per cert, em fa gràcia dir-ho, posaré pervers també. No, posaré Baxter, va, vinga. Aquest pervers va ser una partida que l'he fet fa mitja hora a casa, que m'havia sortit un gameplay de puta mare i resulta que el Fraps no estava gravant. Coses d'aquestes maques, no? No sé, avui la tecnologia i jo estem creuats. Bueno, senyors, Baxter, posaré Baxter amb 3 R's. Bueno, senyors, ha estat un plaer, i us ho dic, aniré fent gameplays d'aquests, no sé què, i a tomar pel culo. Ala, adeu, pum.